s'han soterrat 7 milions d'euros, s'han soterrat 7 milions d'euros i també seria un èxit fabulós perquè amb aquests diners faríem un nou mercat. I ha sigut tal l'èxit que ens han quedat en una mà davant i una mà darrere. Aquest èxit és el mateix èxit que tindrem en el mercat municipal que ara estem parlant. No se ve en cap plaça, en l'èxit este fabulós de la construcció del pàrquing, no se ve en cap plaça, no hi ha cap empresa que vulgui quedar-se aquesta adjudicació, acabem molt ràpidament, no hi ha cap empresa que vulgui quedar-se, al final tenim que pagar perquè ens ho gestionen, això és èxit, i ara estem traient no arriba a 24 euros al dia en 7 abonats. Per favor, reconeguem un poquet els errors, no pensem en aquestes barbaritats.